A7 en el quilòmetre 4 de la carretera de Sant Josep, en un tram entre Can Costes i el creuament a l'aeroport. El motorista ha sortit disparat després de xocar contra una furgoneta i ha mort a l'acte. Es tracta d'un argentí de 41 anys que residia a Eivissa. Tots dos, conductor i motorista, han fet una maniobra indeguda. El motorista estava avançant una sèrie de cotxes amb línia contínua quan la furgoneta ha fet un gir prohibit. En el cotxe hi viatjaven dos espanyols de 42 anys que han resultat il·lesos. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació. Amb l'accident d'avui ja són 5 els motoristes morts en accident de trànsit a les Pitiüses en el que portem de 2019.